He començat a gravar. Quanta fora aquí i aquest grup que està format per Jordi, la Maria, l'Anna, l'Alba i jo, García. I us presentarem el ball del càntir. Índex. País d'origen. Història. Vestiment. Música i instruments. País d'origen. Texas, Amèrica del Nord. Texas és el segon estat més gran dels Estats Units. Té tanta superfície com població. Història. El country és un estil musical sorgit als anys 20 a les regions rurals dels Estats Units i algunes províncies de Canadà. En els seus orígens van combinar la música folclòrica amb alguns països europeus. Principalment d'Irlanda. Amb altres formes musicals desarrollades a Amèrica del Nord com el blues i els espirituals. Vestuari. Per ballar country, un ball típic de Texas, per les noies com els nois, es necessita una camisa a quadres com aquesta, uns texans llargs, les noies poden portar uns texans curts i boles, un barret i unes botes. El country és un gènere musical sorgit als anys 20 a les regions rurals del sud dels Estats Units. El terme country va començar a ser utilitzat als anys 50. El country tradicional es considera especialment i es toca amb els instruments de corda com la guitarra, el banjo, la viola o violí, o el violí senzill i el contrabaix. I de vegades el country modern es toca amb la guitarra elèctrica, el baix elèctric, teclat i el dobro. Una cosa, principalment es balla per al treball, perquè tant com persones africanes com europees doncs es van juntar i van decidir ballar country. Esperem que us hagi agradat i gràcies per la vostra atenció.